Perdoni una pregunta. Vostè ha vist la fotografia d'avui del País? No. Doncs és una pena. Hi ha Mossos que venen unes pulseres en suport dels acusats del cas Benítez. Jo fins ara pensava que la policia, quan deia sospitosos, els posava a disposició del jutge, no solidaritzava amb ells. Mire, jo porto una pulsera mateixa a la mà. Estupendo.